El nostre convidat va ser ministre d'Indústria, Turisme i Comerç del govern de Zapatero. Ha estat alcalde de Cornellà durant 19 anys, primer secretari del PSC, senador i president de la Generalitat de Catalunya. Benvinguts a la fàbrica On Tour, avui, des de Sant Feliu de Llobregat, el president José Montilla. President Montilla, què tal? Molt bé. Com està? Molt bé, perfecte. Li puc tutejar? Sí, i tant. T'he de dir que estem encantats de que estiguis aquí. Primer perquè és la primera vegada que entrevistem un president, que té un punt, diguem-ne, de prestigi. I segon perquè vull començar així, des de la distància política evident, però des d'aquesta distància lògica i fins i tot sana, t'he de dir que com a fill i net d'immigrants, com moltíssima gent en aquest país, jo sempre em vaig sentir molt orgullós de que un cordobès arribés a ser president del meu país. I crec que això se t'ha dit poc, i encara se't diu poc. Així que volia començar així. Un català nascut a Còrdova. Exacte, em sento molt orgullós. I crec que moltes de les coses que han passat per bé i per malament, i moltes de les coses que, molts dels moments en els que vivim, doncs no haguessin estat possibles sense un fet extraordinari que jo crec que no hem dit prou com aquest. Jo no crec que sigui tan rellevant el fet de la meva persona, sinó el període. El període del que es parla poc, que no parlo exclusivament de la presidència, diguem, del 2006-2010, sinó del període 2003-2010, del canvi després de 23 anys. Crec que segurament les formacions polítiques que van pactar o que van pactar, diguem, aquells dos governs, després per als esdeveniments que es van produir després per la crisi, per el desenllaç que va tenir aquest període, diguem, amb la crisi terrible de l'any 2008, ho hem posat molt poc en valor. A mi hi ha gent que m'ha dit, jo no vull fer comparacions, encara que les faré, però molta gent que em diu, a tu et passa com el Montilla. Tu mai seràs de los suyos. Això m'ho diuen a Madrid, eh? És possible. Això t'ho han dit a tu? A mi no m'ho han dit, però tampoc... Ho has sentit alguna vegada? Però hi ha coses que les intueixes, no cal que te les diguin. Jo estava a la universitat quan tu eres president. Jo recordo que a mi, jo vaig conèixer a gent del jovent convergent, que en aquella època votaven al Pujol, a les autonòmiques i a l'Aznar, a les generals, i alguns d'ells van arribar a ser consellers. Doncs ells em deien, però és que Montilla aquest espanyol, aquest no serà mai dels nostres. I també, de facto, m'ho deien a mi. És que jo tampoc vull ser dels d'ells. O sigui, ho dic des d'una posició molt inclusiva i transversal. Jo crec que almenys ho vaig intentar, no? L'etapa que em va tocar governar és igual, a l'Ajuntament, a la Diputació, com a ministre o com a president de la Generalitat. De tractar de governar per tothom. Jo crec que això és fonamental. Tu no has de governar per als teus, has de governar per tothom. Home, has de tenir present els teus compromisos electorals. No has de perdre els orígens, no has de perdre les teves idees, els teus ideals. Però quan es governa has de tenir un comportament inclusiu. Hi ha gent de la dreta que no ho té, però el risc d'una part de l'esquerra també és no tenir-lo. Jo crec que això és un risc i cal tenir-lo present. Jo ja sé que no soc dels seus ni tinc interès en ser-ho. Jo soc fidel a les meves arrels, jo sé d'on vinc. Però també t'he de dir que especialment en els 4 anys en els que vaig trepitjar molt Catalunya, segurament hi havia gent que fa comèdia, que també els detectes, no? Però no vaig sentir rebuig. O sigui, jo des d'aquest punt de vista tinc un agraïment cap al país i cap a la immensa majoria de la seva gent.
perquè crec que el poble de Catalunya sí que és un poble que és acollidor, que és inclusiu, malgrat hi hagi gent que no té aquesta actitud ni aquesta predisposició, però som una minoria. És veritat que hi ha una part del país petita, crec jo, no sé si tu tens la mateixa opinió, Sí, absolutament, però que fan molt de soroll. que té un concepte patrimonial del país. El país és seu. Patrimonial. El país és seu. El país és seu, exacte. Quantes vegades durant tot aquest temps has pensat jo ja se lo dije, jo ja avisé, jo ja sabia... No. Més d'una vegada, però referit a moltes coses. Ho diré jo, president, és públic i notori que tu vas avisar durant molt de temps, de fet, públicament, a discursos, a articles, que són, diguem-ne, històrics, de tot el que passaria, no? De tot el cultiu social, de tot l'emprenyament, tota la, diguem-ne, per què no dir-ho, de l'anhel, no? D'una part de la societat molt important, i vas avisar. Jo estic convençut que tu, amb el pes que vas arribar a tenir al teu partit, estic absolutament convençut que vas tenir 150.000 converses amb gent que manava molt a Espanya avisant. Sí, amb gent del meu partit i de fora del meu partit. Quan s'està governant, saps les limitacions que tens. Mentre no governes no les saps. Penses que tot és possible, que tot és... I després, això ho vaig descobrir l'any 79, no? Quan veníem, entres als ajuntaments, entrem nosaltres als ajuntaments i arribes i la caixa buida, expectatives que havia generat immenses i veus que governar, entre altres coses, governar no és tenir el poder. Es pot tenir el poder i no governar. Governar és prendre decisions. I prendre decisions és trepitjar ulls de polls. L'Estat, com tu hauràs comprovat ja des de fa temps, no és el govern. L'Estat és un conjunt d'institucions, unes públiques conegudes i democràtiques i altres no tan conegudes ni tan democràtiques. I tot això condiciona i limita enormement l'acció del govern democràtic. Vols dir que tu vas parlar amb algú que et va dir ja lo sé, però no puedo hacer nada? Sí, clar. I jo en el seu moment respecte a aquestes qüestions vaig parlar amb molta gent, sí. De la meva família política, que en el període més convuls del procés, òbviament, no estaven al govern, estaven a l'oposició, i bastant arraconats, i amb els que governàvem, amb els màxims dirigents dels que governaven i dels poders de l'Estat. Uns més cínics, altres no, altres crec sincerament que també tenien les seves limitacions. Tu alguna vegada has dit, hòstia, hagués pogut fer més, hagués pogut, o això potser no hauria d'haver fet, o potser aquesta trucada em va faltar, o potser això o no? Sí, perquè entre altres coses vaig fer el que sé que vaig fer, però segurament va ser poc. Segurament hi havia més cartutxos encara per... Ho vivies amb patiment? Ho vivia amb patiment perquè veia cap on anàvem. Veia que era una paret. Ho vaig dir també està a les hemeroteques, referint-me a l'actitud del govern central en aquest cas, però també a la manca de visió del govern de Catalunya. O sigui, jo quan parlaven d'Europa ens veu excel·lentment. El món ens mira, l'Estat és dèbil i tal. Jo deia, ostres, no teniu ni idea del que és l'Estat. I he vingut aquí a parlar d'eslògans polítics,
Perquè tots dos sabeu que els partits donen molta importància a l'eslògan polític. Massa, Això us ho anava a preguntar. Massa. Creieu que massa? totalment. Jo crec que sí. Crec que sincerament que sí, diguem. Ara, és veritat que un bon eslògan és necessari en una campanya electoral. Va, doncs aprofitem que tenim unes eleccions municipals a prop. Jo vull posar a prova la vostra memòria i el vostre enginy. Val? Llavors jo us proposaré parelles d'eslògans polítics, un és real, l'altre inventat, o surt d'altres llocs, i vosaltres m'haureu de dir per cada cas quin és l'eslògan real que es va fer servir en aquella campanya. Vale. Val? I com que els reis del màrqueting polític sabeu que són els americans, començarem amb unes eleccions americanes, no us anava a posar tan fàcil. Eleccions de l'any 2008, John McCain contra Obama. Quin d'aquests dos eslògans va ser el que va fer servir en aquest cas el Partit Republicà? Opció A, Country First, primer el país, o You Go First, primer tu. El primer. Country First. Ho has dit amb molta seguretat, eh? Perquè crec que ho vaig llegir fa relativament poc, que és el primer... O sigui, no, McCain no tenia res a veure amb Trump, ni molt menys, però sí que Trump, diguem-ne, va, entre cometes, copiar en un altre sentit. Crec que és aquest, Country First. Què diu el president? Jo crec que també. I el d'Obama, que era Yes, We Can. Yes, we can, exacte. Aquest era més conegut perquè sí, no va estava guanyar. tan fàcil. L'eslògan dels perdedors normalment no és tan conegut. Doncs, però vosaltres el coneixeu perquè efectivament va ser Country First. I jo pensava, amb això del país primer, no sé si com a president, i al cap i al fi, tots dos com a polítics, heu hagut de posar per davant la vostra vida política i la vostra feina més que no pas la vostra vida personal. No sé si és condició obligatòria per dedicar-se a això. Cada dia. Sí, però no tenim dret a queixar-nos. Absolutament. Perquè ho hem fet voluntàriament. Jo crec que això el que es queixa de que, vull dir, no, pues, dediques a una altra cosa. Potser qui Això tindria va en el dret càrrec. potser qui tindria dret a queixar-se és la família, no? Sí, amb Sí, raó, a més a més. Per això. Però també és molt important, jo crec que crucial, si no pots, tenir un entorn familiar que ho entengui. Que dins, diguem-ne, de la normalitat, de que de tant en tant et diguin, escolta, si pots arribar una mica abans, millor, I més quan tens 5 fills. però que et recolzin. Sí, és el meu cas. Tens 5? Clar, Tinc no No ho és sabia, fàcil. sí? Sí. I sempre dic, en broma, vull dir, i no soc de l'Opus, sinó que ho faig perquè penso que algú haurà de pagar les nostres pensions. Està molt ben pensat. Ben pensat, això. Està molt... Jo tinc un, encara he de tenir un altre per complir. No? Diuen que és Sí. un i mig. Sí, la taxa de reposició que diuen. Va, creuem l'oceà, venim cap aquí, ara ens traslladem a les eleccions espanyoles de l'any 2004. Quin va ser el lema de campanya de Zapatero amb què va guanyar aquelles eleccions? ¿Merecemos una España mejor? O lo mejor está por venir? Jo crec que és el segon. ¿Lo mejor está por venir? Sí. Què dius, Crec que, Gabriel? però clar, jo veia els del PSC perquè, de fet, Clar. jo vaig ser candidat encapçalant la llista per Barcelona del PSC a l'any 2004. És que Rubalcaba, que va ser el millor orador de la seva generació, quan va passar el que va passar, ell va fer una roda de premsa on va dir España merece un gobierno que no le mienta. No? Quan Aznar i el PP va enganyar dient que ETA era la responsable dels atentats. I va dir España merece un gobierno que no le mienta. I això va ser lapidari. Allà el PSOE... Merece un gobierno decente. I que no le mienta. Para ser exacto, decente. Doncs crec que aleshores va ser, diguem-ne, aquest eslògan. Merecemos... Una España mejor. Sí. Doncs en aquest cas, el punt se l'emporta Gabriel Rufián, perquè va ser Merecemos una Espanya mejor, però he de dir que... Passa per ser del PSC i No, recordar... però he de dir que de totes maneres És que jo soc un Zapatero- malalt, això, soc un malalt. Ostres, doncs demà ja portes dos encerts. Tan malalt, sí. Igualment he de dir que Zapatero acabava molts dels seus mítings dient lo mejor está por venir. Vull dir que era una frase que sí que es feia servir habitualment, Sí. però no va ser el lema d'aquella campanya. Però m'ha quadrat amb això, sí. Va, hem començat amb els Estats Units, tornarem als Estats Units, val? Acabem amb les eleccions de l'any 1980 de Reagan contra Jimmy Carter. En aquelles eleccions, Reagan tenia un lema de campanya principal que va ser Let's make America great again, val? Però com dèieu, molts cops hi ha altres eslògans i altres frases que es fan famoses durant una campanya. Quina creieu que va ser aquesta segona frase que es va fer tan coneguda en aquella campanya? Any 1980. Make America prouder, stronger, better. Fem Amèrica més orgullosa, més forta, millor. O bé,
Are you better off than you were 4 years ago? Estàs millor ara del que estaves fa 4 anys? Aquesta. Aquesta, perquè, clar, va referida criticant a Carter. És una crítica a Carter, la segona. Per tant, és de Reagan. Sou bons, L'heu encertat, exacte. Carter el vaig conèixer, vaig estar sopant un dia amb ell al Palau de la Generalitat, sí. Aquestes coses que tal. Sí. Caram. Molt gran, ja. Em va sorprendre que és molt més progre del que jo pensava. Home, és el molt més progre. President més progressista, amb diferència, que ha tingut mai aquell país, sí. PSC, com ho veus? El PSC molt bé, no? Mira, te l'ha posat fàcil, Mira que he pensat, com ho faig? No, però... Jo, com saps, jo no estic a la direcció del PSC des de fa 11 anys. Sense criticar, evidentment. Trobes alguna diferència respecte al PSC amb el qual tu vas tenir una presència i un lideratge molt determinat, o no? Ha passat el temps, hi ha altres generacions, i això ho has d'entendre, diguem. Has de mirar a les coses amb els ulls d'avui, no amb els ulls de quan tu estaves portant, diguem, el timó del partit. Jo vaig estar molts anys a l'executiva, també, més que a l'alcaldia de Cornellà, imagina't. Per exemple, la Diputació de Barcelona, tu l'haguessis tancat amb Junts? Doncs no ho sé. Jo t'he de dir una cosa per la teva sorpresa. Jo vaig ser diputat provincial primer i vicepresident molts anys i després president de la Diputació. El primer període de diputat provincial va ser el 83-87. Saps amb qui era el pacte del PSC? Amb Junts. No Junts, Convergència i Unió, per ser exactes. A mi em diu molt la persona i el projecte. O sigui, jo he de dir, a mi quan em critiquen, vas pactar amb Esquerra Republicana i tal, sí, alguns m'atribueixen, no soc responsable, si més no responsable únic de l'anomenat pacte del Tinell, que ningú s'ha llegit. Jo, d'aquella època, jo reivindico els pactes. I reivindico, a més, el que, com diuen, les putades que et feia Esquerra. Dic, Esquerra, jo tinc una opinió dels socis, almenys en la meva etapa de govern, 2006-2010, que tant Iniciativa com Esquerra es van comportar amb una lleialtat sobre la que no tinc res a objectar. Ho he dit alguna vegada, a mi la política no em cansarà mai. Els partits sí. Sí, algú que porta 30 anys a un partit, i en el teu cas, que has passat per tot el que has passat, que està l'episodi aquell del 155, on tu, crec que vas dir fa poc, que com a president de Catalunya tu mai podies votar això i vas marxar. Moltes coses que segurament no sabem. I mai tu has dit és que no pot ser. O sigui, jo ja no em sento representat. O em costa. Hi ha hagut temporades que dius, ja, em costa. No, perquè, vull dir... O pel PSOE. Primer, perquè has d'entendre... A tu Alfonso Guerra et va fotre, Alfonso Guerra, quan ella diu, no, són dos partits diferents. Alfonso Guerra no ha estat mai sant de la meva devoció. Ho dic perquè és sobradament conegut, no així com amb el Felipe vaig tenir un altre tipus de relació. Amb l'Alfonso Guerra no, per una raó, vull dir, que té relació molt amb la independència del PSC, amb el grau d'autonomia que necessita un projecte socialista català. Vull dir, Alfonso Guerra no va poder ficar les mans al PSC mai. En altres llocs sí, aquí no. Quan tu eres president? No, i abans. I et sembla que el PSC encara té aquesta autonomia? Absolutament. Quan van començar a fer la negociació de la investidura, l'any 19, del Sánchez, la segona, l'única, diguem-ne, però que era les segones eleccions, després de la moció de censura, en aquell 3-3, 3 d'Esquerra i 3 del PSOE, hi havia un representant del PSC. I no era Iceta, que era el secretari general de l'època. Era un tal Salvador Illa, que no el coneixia
pràcticament ningú, aquí a Catalunya sí, però que no era. No era ni tan sols ministre encara, Era el evidentment. secretari d'organització, sí. I això nosaltres ho vam interpretar com ho va interpretar tothom. Pues no sé, crec que us vareu equivocar. Sí? Sí. Això, en aquest tema, convé que Esquerra no s'equivoqui. Les coses del PSC es decideixen al carrer Pallars, no al carrer Ferraz. Això ni era així en l'etapa en la que va haver-hi una Convergència i Unió. Va pensar que pactant determinades coses amb Ferraz, aquí la cosa estava feta, va comprovar que no. Em refereixo al 2006, com saps, i ara tampoc. De fet, es refereixes, ho diré jo, a quan va anar Artur Mas a pactar l'Estatut a esquenes d'Esquerra Republicana i del govern de l'època amb Zapatero, i ella es va tancar que mai més es pactaria un altre president socialista amb Esquerra Republicana, Iniciativa, tot això. No? Una puntualització, diguem, a esquenes de no ho va fer, perquè t'he de dir que el president de la Generalitat en aquell moment, Pasqual Maragall, era conscient de que necessitàvem a Convergència i Unió, primer partit al Parlament de Catalunya, no ho oblidem, a l'oposició, però primer partit amb número de parlamentaris al Parlament de Catalunya i un grup important al Parlament espanyol per tirar endavant l'Estatut. Si l'Estatut es tirava endavant en contra del PP i de Convergència, l'Estatut naixeria mort. I Pasqual Maragall, i jo soc testimoni present, li diu a Zapatero que parli amb Artur Mas. És a dir, una altra cosa és que Zapatero es podia comprometre al que es podia comprometre i en cap cas a prendre decisions que corresponien al PSC, com en el seu moment. Algú li va recordar? Qui? Bueno, jo. Com s'arregla això d'entre Catalunya i Espanya? Hem vist com no s'arregla, i és el que ha passat aquests 10 anys. Ha de ser parlant, negociant, i sabem que això va per llarg i que l'important és anar avançant. Referèndum? Crec que... Per què li costa tant al PSC tornar, perquè dic tornar, al marc de votar? Al marc de votar, diguem, amb això, també els que ho diuen fan una miqueta de trampa i no es llegeixen la lletra petita. Jo, en fi, que parlava d'un referèndum legal acordat i no sé què. Vull dir, o sigui, un referèndum legal i acordat en aquest moment, primer, no és possible, legalment, crec jo. I després... Per majories, per un tema de... No, perquè cal reformar la Constitució, no ho oblidem. Vull dir que... Pues pot fer una consulta, diguem-ne... Fer una secessió d'Espanya, vull dir, no, això no es pot fer, diguem, amb una llei, la meitat més 1, coses com les que es van fer aquí al setembre del 2017. Però mira, ara, per exemple, canviarem la Constitució en una tarda. L'article 49, crec que és, 48. Sí, però tu saps que hi ha títols de la Constitució que requereixen unes majories qualificades i altres no tan qualificades. Serà el tercer canvi que es fa de la Constitució. Els dos anteriors un era perquè Espanya entrava a la Unió Europea, diguem, i calia... I un altre, l'article famós, diguem, 135. Vull dir, aquest requeriria, diguem, una modificació amb una majoria qualificada que no es té. Sense el PP no es fa. Sense el PP no es fa. Sota aquesta lògica. I després, una esmena encara major a la major que jo faig, i és que un referèndum ha de ser per un acord, no per una fractura i una divisió. Però jo, per exemple, quan algú del PSC diu això... Una fractura i una divisió perquè... Però per què generaria fractura votar? Un referèndum és divisió, seria tremendament divisió per la societat catalana. Hi ha una por entre determinada gent que tu també coneixes, diguem, igual que jo, que saben que els referèndums aquests, si guanyés el no, diguem, dins de 3 anys es planteja un altre, o 4, no? Passa a Escòcia, passa... Si és a l'inrevés, ja no hi ha referèndum, perquè qui és guanyador ja s'encarrega de que no hi ha referèndum. Quina alternativa? Continuar avançant progressivament en l'autogovern. Un nou estatut? Un nou estatut i blindatge, vull dir, a mi,
blindatge de determinats temes que Però tenen relació... Hi haurà gent, president, que dirà no van complir l'altre perquè han de complir aquest. Bueno, ho hem d'intentar, no? Vull dir, no continuem lluitant contra la pobresa, i la pobresa hi és. I quant temps portem? I això ens ha de desanimar a lluitar contra la pobresa, l'erradicació de la pobresa. Poso aquest exemple, però podria posar uns altres. Vull dir, això no vol dir que hagin de deixar la lluita. En tot cas, l'actual status quo no és mantenible. S'ha d'anar avançant. Clar, d'una manera realista, vull dir. Per què vas anar a veure els presos a la presó? Perquè el dur que és estar a la presó per gent que ha estat amb motius polítics i d'altres. Aquests eren presos polítics? Estaven per raons polítiques, que no vol dir que siguin presos polítics. Vull dir, això ja saps, però les raons són polítiques. No? Si les raons són polítiques? No vol dir que siguis pres polític. No estaven per les seves opinions, sinó per el que havien fet, diguem. Et semblava fets just? Polítics, què? Et semblava just? Em semblava just. No em va semblar just les condenes, especialment, com ho vaig dir, no? Que em semblava que eren, ho vaig dir, que eren unes condenes excessives. No crec que no haguessin fet res, I quan tu fas una acció has de ser conscient dels riscos que té. I el que no pots després dir, has de ser conscient dels riscos que això tenia. Jo no sé si eren conscients, jo crec que sí. El que passa és que a vegades has de córrer risc en política i a la vida en general, no? Però per això, perquè els coneixia, perquè a uns més, a altres menys, perquè són bones persones, i bé, i també per tenir la pulsió i la percepció de si es podia fer alguna cosa. Per ajudar. Tenir més elements per poder... Vas ajudar? No ho sé. No sé. Ja dic jo, sí, vas ajudar. I per què no vas dir mai que vas ajudar? Perquè, escolta, això... Estem per els que estem, i jo en aquell moment encara estava actiu, em refereixo, era senador, vull dir, no estava... Estem per fer coses per als altres i no necessàriament lluir-les. Felipe González. Felipe González, jo crec que va ser un gran dirigent del socialisme a Espanya i de la socialdemocràcia en el seu conjunt a Europa, una persona fonamental en un determinat moment de la reconstrucció europea. Després, com totes les persones, tenen etapes, no? I ell se sent, suposo que generacionalment i també d'altres coses més llunyà, no? del que és avui el partit. Zapatero. Zapatero és una persona que és bastant més empàtica que Felipe, diguem. És un altre... Felipe era un gran orador i un... Zapatero és una persona que, a part d'empàtica, profundament progressista, capaç d'arriscar, i ho ha demostrat també en el seu moment, i ha sapigut conjugar aquest paper de no ser-hi, però fer coses que segurament són necessàries. Pedro Sánchez. Pedro Sánchez. Pedro Sánchez és, alguns no, diuen un supervivent. És que després de totes les tanques que ha tingut que anar saltant, és una persona, jo crec que molt hàbil, molt cerebral, fred quan cal. La veritat és que una persona que
ha sorprès fins i tot, crec, a una part de la família socialista. Rajoy. Rajoy. Jo havia tingut relació amb ell quan estava a l'oposició, ell. En l'etapa en la que vaig coincidir al Congrés, perquè era ministre, diputat, i després com a president de la Generalitat. Vaig tenir diverses converses amb ell a veure si el PP es podia comportar millor, podíem dir, en relació al posicionament que hi havia respecte a Catalunya, al recurs de l'Estatut i tot això, perquè allí hi havia personatges molt tèrbols que tenia el Partit Popular. El pitjor Federico Trillo. Estic d'acord. Federico Trillo va ser l'instigador, ell i un equip, del recurs contra l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Era el cervell que organitzava i coordinava tot el món judicial del Partit Popular en aquell moment. Ell, tot i que era una persona que era empàtica, Rajoy ho és, no és una persona desagradable en la relació personal, al contrari que Aznar, que era més esquerp i tal. Va dir, no puc. Si et faig cas, el que he de marxar sóc jo, em va dir una vegada. No va arriscar. Mariano Rajoy no era una persona per arriscar. I això va ser el seu error, crec jo. Pasqual Maragall. Pasqual Maragall. Home, una persona en la que vaig compartir projecte durant un llarg període de temps. Des de l'acord en els temes substancials del projecte i des de la discussió i la discrepància puntual que també a vegades era present. Això suposo que té relació amb el caràcter de cadascú. Vull dir, ell era una persona de caràcter i jo no tendeixo tampoc a guardar-me les discrepàncies si existeixen, no? Però, clar, durant molts anys, 2 vegades al mes dinàvem, durant anys. Vaig compartir àrea metropolitana. Sempre s'ha dit que vau tenir molt mala relació. Això és cert. Al contrari. Això és un mite. Nosaltres, bàsicament, vam començar a tenir una relació fluida, diguem, i habitual en la corporació metropolitana, no en l'àrea, en la corporació, abans de les lleis del 87. I després amb el que va ser l'àrea metropolitana fins que ell va deixar l'alcaldia de Barcelona, no? I eren unes relacions fluides i profitoses. Jo, en fi, he tingut relació amb ell més enllà de la política, en el terreny més podríem dir, de l'oci o del... No eren unes relacions, eren unes relacions d'amistat, però vull dir, però no de... Com podria... Jo no era un... per entendre'ns, una persona a la que ell havia nomenat i que jo li devia el càrrec a ell. La meva relació no era aquesta. Jo aquesta relació la veia per part d'una altra gent. Jo no tenia aquesta relació. Jo vaig tenir una relació molt llarga amb ell i fluida, malgrat els encontres personals, alguns, i una relació basada en l'amistat i la lleialtat. José Montilla. No el conec. No sé. Segurament el més difícil és definir-te a ti mateix. A veure, José Montilla, vostè diu que és un home tímid. I ho soc. Sí. Introvertit. Introvertit. Jo he llegit la biografia i ho diu. Soc un home tímid. I jo he pensat, qui és el personatge o la persona més tímida que jo he conegut mai? El tímido de los 7 enanitos. Clar. Ah, sí? No el conec. Que ben traído. Anem a jugar al joc dels 7 nans de la política. Saps? Va. Llavors, vostè seria el nan tímid, en aquest cas, perquè diu que és tímid. Qui seria, de la política que vostè coneix, el nan dormilega?
segur que coneix. Però vols dir vago, dropo. No, dormilega, alguna persona que s'ha dormit en el Congrés, si ha pillat alguna cosa... Bueno, hi ha persones que tenen un problema, que no sé si el nom és catalèpsia, no?, que es diu, que és que es dormen. Sí? Jo Al Congrés? conec algun, al Congrés no, però Ua. en alguna altra cambra que es dormia alguna vegada. Vull dir, sí. Però qui? No, això... Mira, jo tinc... Clar, només cal repassar alguns vídeos. clar, jo tinc apuntat aquí. O García Margallo, que el van enxampar a dormir-se al Parlament Europeu, o Josep Borrell, que també ha sigut enxampat fent una becaina de tant en tant. Però jo crec que segurament això igual té relació amb l'edat, eh? Ah, sí? Més que amb la... Sí, perquè Margallo no és precisament de les joventuts del PP. A veure, no. Havia estat diputat de la UCD, o sigui, quan encara... Fa molts anys, sí. Tu qui diries? Algun dormilega? Jo he vist al Congreso gent dormida. Qui? De fet, va sortir la foto aquesta, la Villalobos. A la Villalobos? La Villalobos se va dormir? Celia Villalobos, sí, es dormia de forma... Però és dormit o és un tancament d'ulls? És que poden agafar en una foto en el que en un determinat moment estiguis tancant els ulls. I no vol dir que estiguis dormit. Dormida. A veure, anem pel següent nan. El nan mucós, el mocoso, el que se li cauen els mocs. Però, clar, mucós no de refredat, sinó anem pel mocoso. Tothom sap la paraula mocoso com s'utilitza. Després l'ha buscat en el diccionari i és un infant o una criatura, especialment quan pretén obrar com una persona gran i no té gaire experiència. El que viene siendo un mocoso de tota la vida. Qui seria... Però quines voltes li dones? Què vols preguntar? Clar, qui seria el mocós o la mocosa de la política? Això depèn. De què? Perquè depèn del moment. O sigui, segur que jo en algun moment he estat un mocós per segur qui. I jo també he vist això, mocosos, diguem. Perquè la percepció que tens a vegades és de que, ostres, aquest acaba d'arribar i ha descobert la sopa d'all. Vull dir, però és igual que el que segurament pensaven els teus grans de tu fa molts anys. Per tant, tots hem estat mocosos, crec. Si porta tota la raó, senyor president. Si porta tota la raó. Però vostè quan ha pensat de qui és el mocós? Digue'm algun nom. Vostè ho ha pensat alguna vegada? Oi, la llista seria tan llarga. Vinga, va, digue'm el primer nom de la llista. Jo tenia aquí apuntat el Pablo Iglesias, perquè és veritat que quan va entrar al Congrés, va entrar amb tot el material, va ser com... i potser hauria necessitat un pare polític que li hagués posat algun límit. Els mocosos no toleren els pares. Bueno, però al final... Ja t'ho ha dit. Ah! També havia posat Inés Arrimadas, que al començament ja ara també convé, també potser li falta un padrí. Sí, però el padrí que tenia no sé. Si el mocós era el padrí o ella. Ja. I tu què? Doncs mira, t'anava a dir qualsevol de Ciutadans. Qualsevol de Ciutadans? Sí, a més, com vam entrar l'any 15 amb mi, quan van entrar Podemos també, i era una frase molt del Tardà. Jo recordo que el Tardà, jo també era nou, o sigui, el mocós era jo, i que no he conegut a ningú més mocoso que jo, en aquella època, però sí que recordo que el Tardà deia aquests es pensen que abans que ells no hi havia ningú, no? I Ciutadans sí que encara està anclat en aquell moment. Si tu escoltes a l'Inés Arrimadas, es repeteix exactament el mateix que l'any 17. Vale. I ara anem pel meu nan preferit. El meu preferit, Mudito. És el meu preferit. És el meu preferit perquè no parla mai. I què vol dir això? Si no parla mai, no la caga mai. Així que, qui és el polític o política que hauria de fer com Mudito i no parlar per no cagar-la molt? Abans, Gabriel parlava d'una persona de Ciutadans que repeteix el mateix de fa uns anys. Bueno, igual fa uns anys feia tal, però ara potser... Ara estalviaria temps. Sí, i després altres, per altres raons, segurament que tenen relació més amb el que diuen i com el diuen, però sobretot amb el que diuen, que és l'Abascal o un personatge d'aquest. Sí, anem per l'extrema dreta. No és precisament... I tu? Jo crec que
hi ha una persona a la qual van matar políticament, que si s'hagués callat i hagués fet discursos generalistes sense hagués arribat a president per pura inèrcia, que és el Pablo Casado.